La incertesa que envolta l'inici de la temporada turística no afectarà el calendari de neteja de les platges urbanes. El Consell té previst dia 1 de maig posar en marxa la retirada de la posidònia acumulada a la costa. Nosaltres, just que es pugui començar a retirar la posidònia de les platges urbanes, les de classe A, començarem a retirar com cada any. Enguany he de dir que tota la part sur s'ha recuperat molt d'arena, que està bastant bé, que de moment, si no mos ve cap temporal de darrera hora, pues, les platges estan en molt bones condicions, i nosaltres seguirem el calendari que hem fet cada any, perquè, com te dic, no només fem feina per turistes, també fem feina per residents. Binibeca, Sant Lluís, és una de les platges on habitualment durant l'hivern s'hi acumula una quantitat important de posidònia i per això una de les que més costa posar punt abans de la temporada d'estiu. Enguany, però, la seva situació ha millorat molt respecte d'altres anys. I és que cap platja acumula algues per defecte, sinó que depèn dels corrents i els temporals. Per això se'n fa un seguiment idèntic a cada una d'elles, tot i que per criteris tècnics no sempre s'hi pot actuar. El problema és quan la posidònia n'hi ha tanta que serena, diguéssim, fa clots, hi ha s'embassa, hi ha aigua, i després les màquines no poden fer la criba de la posidònia. La posidònia no la podem tocar si està plena d'aigua, més que res, perquè s'endú molta arena. De fet, s'acaba d'adjudicar el servei per als pròxims 8 anys per un pressupost de prop de 8 milions d'euros. El nou contracte implica un reforç de la plantilla que durant l'estiu serà de 8 operaris i que mantindrà un encarregat durant la temporada baixa.